Per accedir al Moodle cal visitar primer la pàgina web de l'escola. Per fer-ho, s'ha de clicar a la barra d'adreces de navegació i escriure l'adreça www.estarongers.cat. Un cop dins la pàgina web de l'escola, cal buscar l'accés al Moodle. Buscarem una imatge on posi aula virtual. Ens desplaçarem cap a baix fins que la trobem a la part dreta. Veiem que posa aula virtual Moodle i el logo de l'escola. Cliquem una vegada i s'obre automàticament el Moodle. Ara, per poder entrar en el nostre curs, cal que ens desplacem un altre cop per la finestra cap a baix fins a trobar les opcions de Competic. A la part esquerra de la finestra trobareu Competic Inicial, Competic 1, Competic 2. Clicarem una vegada al Competic Inicial. Veureu que ens demana nom d'usuari i contrasenya, però nosaltres entrarem amb l'opció d'iniciar sessió com a visitant. Clicarem una vegada i ja tenim accés als recursos i activitats que hem preparat. Per veure un dels recursos que teniu aquí, només li heu de clicar una vegada a sobre i s'obrirà automàticament.